L'Ajuntament de la Ràpita ha engegat una nova línia d'ajuts per adquirir productes de primera necessitat adreçats a les famílies que pateixen dificultats econòmiques. En concret, amb aquestes aportacions es vol contribuir a comprar aliments, productes d'higiene personal o de la llar. En aquesta convocatòria es destinen 10.000 euros i el termini per presentar-se és fins al 25 d'octubre. L'objectiu principal és donar resposta, no, a aquestes necessitats que ens hem trobat tant des de les tècniques de serveis socials fins també al personal que hi ha treballant dia a dia a les entitats del tercer sector, com són Siloé, Creu Roja i Càritas, que ells també fan tota aquesta feina assistencial i són qui van detectar, pues, que arrel del tancament dels bancs d'aliments i també d'aquesta conversió a targetes que no acabaven d'arribar, ens vam trobar en que passaríem un estiu dur en famílies i persones que realment no podrien tindre, per dir-ho així, un got de llet. La regidora de Polítiques Socials adverteix que el nombre de famílies en situació de vulnerabilitat ha anat en augment. Per desgràcia, ha anat en augment, podríem dir, potser des del Covid, no? No sé si és una excusa o no, però des del Covid cap endavant sí que és veritat que hem notat un augment i, bueno, la nostra feina és tot el contrari, no? Contrarrestar aquest augment i que vagi minvant. Per donar cobertura a aquest increment, l'Ajuntament de la Ràpita també està fent compres d'aliments bàsics que distribueix entre les entitats del tercer sector.